O sigui, un dia me'n recordo vomitant allà fet a caldo i el meu fill dir-me: has acabat, mama? Vine a llegir el conte. I jo, vull dir, trobant-me fatal. Ells no perdonen. Però en el fons m'ha anat molt bé això, perquè hi ha hagut dies que no m'hagués mogut, no m'hagués aixecat del llit, de lo xafada que estava, de lo malament que em trobava, i el meu fill m'ha empès, m'ha obligat a trobar aquesta energia i vaig pensar, no sé quants anys viuré, però almenys els anys que li quedin de mare, almenys que siguin anys de qualitat. I mira, si tot va bé, de moment, anem tirant endavant, però bueno, sí que aquest aprenentatge m'ha quedat gravat a foc. No saps quants anys viuràs, però els que visquis, que siguin anys que valguin la pena, que siguin anys que tu puguis disfrutar-los a la teva manera i... Sí, exacte. Clar, el problema és que et quedes amb aquell neguit de dir, ostres, si em moro amb el meu fill de 2 anys o de 3, igual ni se'n recordarà de tu. Llavors vaig intentar que tots aquells mesos, malgrat em trobava fatal, malgrat estava calba com una bola de billar, tinc 4 milions de fotos, vam anar a fer 1000 sortides, vaig aprofitar la baixa del càncer entre tractament i tractament, quan no estava vomitant i fet a caldo, evidentment, per fer 1000 sortides, d'anar molt a la muntanya, de disfrutar-ho molt amb ell, sobretot, i amb els meus pares, també. Ell no se'n recorda, i l'altre dia li vaig ensenyar una foto i dic, te'n recordes quan ma mare estava així de calba? I em diu no, i jo, ostres, va ser fa un any encara estava ben... Bueno, almenys ja anava rapada, però... Aparèixer un 24 d'abril, just al tornar de Setmana Santa. Això és quan m'ho vaig saber. Jo havia vist algun vídeo d'aquests de fer-te la palpació i jo no tenia neguit perquè no tinc antecedents de càncer. No pensava que fos una cosa que em passés a mi. Però mira, havia vist algun vídeo d'aquests i un dia a la dutxa em vaig trobar una bola aquí i vaig dir, ui, què és això? L'últim que penses és càncer. Penses, ai, no siguis paranoica, no, això no serà càncer. Tens una àvia de 95 anys que no ha tingut càncer i l'avi de 92 estan bé, dius, no, això no pot ser. Però allà es queda, dius, és que això t'ha de venir la regla. Ha de venir la regla, la setmana, i allò seguia allà. I això era gener, febrer. I jo donant voltes, ho parlaves amb la gent, amb algunes companyes de feina, i et deia, no, això és un bulto de greix, això és que jo tinc els pits fibrosos, a mi també em passa, i t'agafes això. Però tenia el rum-rum. I com que havia vist els vídeos aquests preventius, a mi em va anar molt bé això, perquè allò em va fer despertar i vaig dir, no, estar en una zona, a prop de l'aixella, està dur, això porta temps aquí. Vaig dir, mira, vés a fer-te una ecografia i sí, ho vaig fer i em van posar en el circuit ràpid de càncer de mama. Exacte, just abans de Setmana Santa em van fer la biòpsia i allà va ser la primera vegada que vaig veure un informe en el que constava que estaven fent un cribatge de càncer de mama. Va ser la primera vegada que ho vaig veure escrit, però us he de dir que tot i així jo ho veia com una cosa, com ma mare que es fa una mamografia un cop a l'any perquè li toca, per prevenció, pensava, dic, bueno, és el que han de fer, han d'analitzar això perquè és l'única manera de saber si això és cancerigen o no. Però juro que anava a anar sola. El 24 d'abril anava a anar sola a la visita perquè estava tan convençuda que no seria res, però a l'últim moment vaig dir, ui, si és algo dolent. I li vaig dir al meu home company, i va protestar i va dir, en sèrio, de venir, però si no serà res. És que ell tampoc s'ho esperava. I quan ens ho vam dir va ser... Primer pensava, per què m'estan fent tantes preguntes i no em donen ja els resultats? Clar, després ho vaig entendre. Bombardegen a preguntes perquè normalment el que et diuen Anna, tens un carcinoma HER2 molt agressiu, bastant avançat, de 6 mil·límetres, i a més es veuen ganglis afectats, cosa que vol dir que pot ser que hagi sortit i per tant que hagi fet metàstasi. En aquell moment, saps com a les pel·lícules? Clar, jo soc psicòloga, jo sempre he estat a l'altre cantó d'algú que t'està explicant la seva experiència traumàtica, no? I de cop va ser com, uau, això és una pel·lícula, no pot estar passant, el meu home estava igual, era com, no pots ni parlar. Clar, llavors entenc per què et fan totes les preguntes dels qüestionaris abans de donar-te els resultats, no pots ni parlar. De cop i volta ja treuen una capsa de Kleenex, clar, elles ja saben que et van a donar una notícia que et canviarà la vida per sempre, però tu entres a la consulta pensant que vens a fer un tràmit.
i ja està, que et diran que prenguis antiinflamatoris o que igual en un temps tu has de treure per prevenir. Evidentment, perquè quan et diuen que tens càncer no saben de quina envergadura. Ells m'havien biopsiat aquell bolquet que jo m'havia trobat en una palpació, però en aquell moment no sabia si hi havia metàstasi al cervell, al pàncreas, al pulmó, i tots sabem que això molt probablement m'hagués matat. Llavors, fins que no m'han fet totes les proves, el TAC, la ressonància, per descartar que no hi hagués metàstasi a la resta del cos, jo aquella setmana no només estava, o sigui, aquella setmana pensava que em podia morir, que el meu futur era més que incert. En el meu fill, sobretot, perquè en aquell moment tot just tenia 2 anyets. Era abril, em tocava fer la preinscripció a l'escola. En aquell moment, l'escola del meu fill, us juro que era el que menys m'importava. Vaig acabar escollint l'escola en la que anava el fill d'una amiga perquè pensava, si jo no hi soc, almenys la meva parella no estarà sol, tindrà uns amics amb qui compartir la criança del nostre fill, perquè pensava també en el meu marit, el deixo sol en la criança del meu fill. I és això, i com l'afectarà? Perdre una mare amb 2 anyets, no? Clar, tots aquests pensaments els tens, però els tens de cop i és com... No podia parlar, va dir hem d'anar a buscar l'Oriol a l'escola Bressol i recordo que clar, vam anar amb el xip automàtic, clar, jo no em volia quedar sola a casa, havíem d'anar a buscar el nostre fill a l'escola Bressol i arribem allà i la mestra sabia que estava pendent d'uns resultats mèdics i em diu, què, com ha anat? I allà mateix em vaig posar a plorar. I clar, tothom, ostres, què ha passat? I clar, no podia ni dir. No, vam plorar a la consulta del metge, vam plorar aquí al Parc Taulí, hi ha un parc, hi ha uns jardins just a fora de l'hospital i vam estar plorant de camí al cotxe vam plorar. Quan vam arribar, vam aparcar el cotxe i ens vam quedar al pàrquing, ens vam abraçar amb el meu home i no sé quanta estona vam estar abraçats, tornaria a plorar, abraçats al cotxe. Va ser un xoc perquè era com, no pot ser que ens estigui passant això. Sí, clar, quan em veia vomitant o em veia que estava... Clar, ell em veia molt en el sofà, sobretot els dies després de la quimio. A part també em van haver d'ingressar diverses vegades perquè et baixen molt les defenses. Clar, la quimio mata el càncer, però tu mata tot. Em va deixar 0 de leucòcits amb la primera dosi. També és veritat que també em va reduir el tumor un 90%. Llavors, clar, això t'anima. El que passa que conec de gent que passen per tots aquests efectes secundaris i a sobre el tumor no redueix, no avança. Per això fa falta tanta recerca, perquè, ostres, a mi m'ha ajudat que les coses anessin bé, que fos molt dur, fos molt pesat, però que els resultats sempre fossin positius, no? I que veies que almenys avançaves en la malaltia. Com estaves passant fatal, però fa gràcia perquè tothom es centrava molt en et posaràs perruca o no sé què, tothom donant-li molta importància a l'aspecte físic, no? Al trauma de quedar-se calba. I us juro que això és el que menys em va preocupar. Suposo que el fet de tenir un fill petit, a mi el que em preocupava era la salut, era el sobreviure i no sobreviure de qualsevol manera, sobreviure amb les millors de les condicions, perquè tinc una edat en la que queden molts anys per treballar, no sé que em toqui la loto, potser hauria de jugar més, no sé, però llavors o m'ho currava i m'esforçava i feia esport, menjava bé i anava per totes, o ja et dic, el cabell podia tornar a créixer. Són primers 6 mesos de la quimio forta, que a més t'ataca el cor, t'ataca la mèdula. Jo vaig haver d'injectar-me per estimular la mèdula, clar, tot això té uns efectes secundaris brutals, a llarg termini es veurà. Clar, tot és, vols salvar la vida, has de fer això, però també hi ha moments en els que dubtes, no? Per això és tan important tenir la informació. Són 6 mesos de quimio forta, després t'operen,
Jo vaig tenir sort i he salvat el pit, el que passa que m'han tret tots els ganglis limfàtics del braç i un trosset del pit on hi havia el tumor, que com que s'havia reduït tant, és un tros molt petit. No, i la veritat és que durant un temps, clar, jo vaig intentar anticipar-me, perquè sí que és veritat que com que així en plata, a mi m'ha enganxat tant en bragues quan em van dir que tenia càncer, vaig dir, val, doncs ara vaig a informar-me, potser per la meva professió, per haver fet recerca, vaig estar mirant revistes científiques internacionals sobre efectes, sobre assajos clínics, vaig estar mirant l'equip de l'Aleix Prat, del clínic, que són molt bons. Volia saber si estava fent el que es podia fer el millor. I això sí que a vegades l'oncòloga ho vivia com que jo la qüestionava, i no, jo li feia moltes preguntes. No? I volia saber el per què. I un cop entenia el per què estava passant per allò, els efectes secundaris, els pros i els contres de fer allò, jo llavors ho entomava millor, ho acceptava molt millor. Al principi, quan va entendre que jo no és que la qüestionés, sinó que volia que no calia que donés per fet que allò havia de ser així, sinó que si m'ho explicava jo ho acceptaria millor, la nostra relació va canviar i allò va anar molt millor. Llavors et fan l'operació i al cap de res de l'operació comences la ràdio. Comences la ràdio i també comences rehabilitació pel braç, perquè clar, quan et treuen els ganglis limfàtics el braç et queda retraigut, l'has de donar. I has de vigilar la circulació, en aquest braç no em poden fer analítiques, no puc portar gaires pesos. Sí, he tingut molt suport, tinc molt bons amics, la veritat, i malgrat la distància i malgrat que ens ha enganxat una pandèmia mundial pel mig, no m'he sentit sola en aquest sentit. Aquí està el meu dubte, no? Això també passa amb la malaltia mental, no? Que molta gent, amb molt bona fe, quan algú està malament, el que fan és dir frases tipus has d'estar positiva, t'has d'animar, no? I costa d'entendre que algú quan té una depressió o té un trastorn d'ansietat no és tan fàcil com dir-li a un mateix ei, calma't, i així et cures, no? És un procés una mica més complicat i més difícil i que intervenen moltes variables. I la veritat és que a mi m'ha funcionat més passar a l'acció, fer moltes coses, sentir que estic vivint la vida, més potser que parlar amb gent que els deixo a vegades preocupats, que potser no acaben d'entendre el que estic passant. Clar, jo no he tingut cap mena de tabú, de parlar de la mort, de parlar de moltes coses, i això a molta gent l'incomoda encara. Jo penso que és un error. La mort forma part de la vida i potser aquest és l'error, que no en parlem i quan la sents propera no et sents preparat. Bueno, li vaig dir, si em moro, i em diu, no diguis això, no? Clar, però per mi era una realitat molt forta i encara ara em té com... No li agrada que em parli, jo ho entenc, no? Jo tampoc m'agradaria parlar de la seva mort com una possibilitat. No vull que es mori ell, tampoc em vull morir jo. Sí, és tumorosectomia que en diuen, que és que et treuen allà on hi havia el nucli i et treuen els ganglis limfàtics d'aquest braç. I això no se'n parla, però et dona risc de limfedema, que és un dels grans efectes secundaris del càncer. Tothom visualitza la calvície, visualitza la mastectomia, però no parlen que et queda un braç no inutilitzat. Jo el faig servir totalment, però és un braç de risc d'infeccions. Si fas un limfedema no té marxa enrere. Un cop has fet limfedema ja no et pots recuperar. Doncs que disfrutin la vida, perquè és un regal. És un regal, és que el nostre cos és un temple, que es cuidin. Jo no m'arrepenteixo de les coses que he fet, m'ho he passat molt bé en aquesta vida, he disfrutat, he experimentat, he viatjat, però sí que és veritat que potser no m'he cuidat prou, potser he invertit masses energies en la feina, per exemple,
i energies i m'he preocupat per tonteries. I el meu missatge seria ara que sé que tot és tan efímer i que tot és tan relatiu, doncs això, aprendre a relativitzar, aprendre a prioritzar què és el que és realment important per tu i agafa't això. Agafa't això perquè és realment important prioritzar i disfrutar-ho. Mira, jo quan anava amb el mocador al cap, perquè estava molt calba, que us deia que a vegades se m'acostava algú i em deia jo he passat per això, i a mi això m'animava molt, perquè projectava un més enllà de la malaltia, no? A mi això m'omplia d'il·lusió. I em passa ara, a l'escola del meu fill hi ha una mare que va amb el mocador, i us juro que fa setmanes que la veig i em moro de ganes d'acostar-me i dir-li ei, no estàs sola, encara que no t'ho sembli, jo fa un any estava igual que tu i mira mare. Bueno, tenim dies més bons i més dolents, però estic viva, estic treballant, estic cuidant del meu fill, disfrutant de la meva parella. No puc disfrutar tant com m'agradaria dels meus amics i de la família, perquè tenim una pandèmia que no ens està ajudant, però encara amb més motiu, tot allò que puguem fer, disfrutar-ho al màxim. Que molts ànims, perquè sé molt bé que la recerca és molt complicada, és molt frustrant perquè a vegades inverteixes molt de temps personal, la recerca és totalment vocacional. Jo quan em vaig doctorar treballava cap de setmana en la meva tesi, treballava vespres, no hi havia horaris. I això és la recerca, més enllà d'aconseguir diners, perquè evidentment no vivim de l'aire i ens hem de guanyar la vida com a científics, però que molts ànims perquè estan lluitant per una cosa que no només salva vides, ja va més enllà de salvar vides. O sigui, el càncer fa uns anys implicava quedar amb unes seqüeles terribles. Jo fa uns anys hagués hagut de passar no 6 mesos, sinó un any de quimio. M'haguessin hagut de treure el pit segur. I amb els anys, gràcies a la recerca, gràcies a la investigació, no només sobrevivim més, sinó que a sobre quedem amb menys seqüeles. Sobrevivim amb millor qualitat de vida. Jo penso que va més enllà de viure o morir, sinó de com vivim, com sobrevivim. I això els hi devem als investigadors. Sens dubte, això ho devem a la recerca. No hi ha dubte. Sí i no. Sí, no. Suposo que és la resposta que deu donar tothom. Cada experiència et canvia, i aquesta no és una experiència qualsevol. Per sort o per desgràcia, a mi m'han passat moltes coses. I també la meva experiència professional he de dir que m'ha ajudat moltíssim, perquè per sort o per desgràcia he viscut moltes desgràcies alienes, no? Molts traumes aliens, i això m'ha ajudat a ubicar-me, perquè tendim a pensar, oh, pobra de mi, per què m'ha passat a mi, no? Com si fóssim les pitjors víctimes del món, no? I a mi això m'ha ajudat a posar-ho en un context de, mira, no me'n passen desgràcies 1000 vegades pitjors que la teva, tu ets molt afortunada en molts altres aspectes de la teva vida, no em falta de res, tinc una família i uns amics que són genials, tinc un fill preciós, tinc feina, més enllà del càncer, tinc salut, ja està, doncs anem a per això i ja està. Sí, em cuido més en l'alimentació, per exemple, i tinc encara més consciència del planeta, perquè penso que no es tracta de salvar-se un mateix només, sinó de salvar-nos tots com a comunitat. I quan dic comunitat em refereixo a tots els éssers vius del planeta. Ara em poso molt metafísica, però sí que és veritat que me n'he donat de que preciosa que és la vida, però no només la meva, la vida en la Terra, no? I jo ja era bastant ecologista i bastant cuidadora dels animals, però ara hem anat bastant més enllà. Comprem tot a granel, ecològic, proximitat, intentem no fer servir el cotxe si no és absolutament necessari, això ja ho fèiem, però ara ho hem vigilat més. No faig servir segons quins productes químics ja. Amb cosmètica jo no m'he maquillat mai, no sóc gaire
gaire presumida en aquest sentit, però per exemple no faig servir desodorants, no faig servir xampús que portin segons quines substàncies, no? Intento que els cosmètics, xampús i sabons, per exemple, no hagi implicat maltractament animal. Sí, i he de dir que a mi em va preocupar molt perquè és una de les coses que també m'ha fet sentir afortunada, perquè penso, ostres, a mi m'ha mantingut molt activa i molt animada el fet de poder sortir, fer coses, no? Sentir que l'oportunitat que se m'estava donant de viure l'estava aprofitant. I reconec que em vaig sentir molt castigada. Quan ens van tancar a casa, sobretot, vaig sentir que em castigaven. Vull dir, havia portat molt bé tots els tractaments, tot el bé que es poden portar, però en positiu, molt optimista, molt animada, i va ser tancar-nos a casa i dir, ostres, ara què, no? Perquè, clar, encara no pots dir que estàs salvat. El càncer et diuen que han de passar almenys 4 o 5 anys de controls nets per poder, d'alguna manera, cantar victòria, no? I pensava, ostres, m'hauré salvat d'un càncer per ara, no sé, haver-me de quedar tancada a casa per sempre per una pandèmia, o morir perquè, no sé, agafo el coronavirus. Clar, apareixen unes noves pors que no tenia contemplades. La incertesa, jo crec. En el meu cas ha sigut la incertesa. El no saber primer de quina envergadura estàvem parlant, no saber si tenia metàstasis, no saber quants anys de vida em quedaven, i després tot el procés, no? Quan comences amb tots els tractaments, et quedes sense defenses, t'avisen molt en petit, molt amb la boqueta petita, però t'avisen que la quimio et pot generar problemes cardíacs, coronaris a llarg termini, i això penses, ostres, potser ara em salvaré del càncer, però tindré insuficiència cardíaca, no sé, 40, 50 anys. Clar, totes aquestes incerteses van afegint, no? De cop i volta valores tant el teu cos, tant la salut, que no saber si li podràs donar salut al teu cos és una incertesa molt gran, la veritat. Hi ha molta feina a fer. Jo penso que hauríem de lluitar més en ferm pel canvi climàtic perquè la contaminació se'n vagi. Jo encara m'estan estudiant, m'estan fent estudis genètics i tot, perquè no troben el per què jo he desenvolupat un càncer. Però jo he viscut molts anys a Barcelona, mentre estava embarassada de l'Oriol hi va haver-hi com 4 alertes de contaminació, cosa que també em feia pensar com afectaria el desenvolupament del meu fill. I no puc evitar pensar, no, que el ritme de vida que portem, molt estrès, molt poca conciliació familiar, pocs entorns verds, tot molt apinyat, i això, la tantíssima contaminació que respirem cada dia, els productes químics que fem servir en el menjar, en la roba, en els cosmètics. Jo penso que hauríem de vetllar perquè tot això fos el més saludable possible. No? Que hi hagués més espai per poder fer esport, perquè la vida sana hi tingués més cabuda a les grans ciutats. Jo penso que, més enllà de tancar-se hores a un gimnàs, el que hauríem de vetllar és perquè l'ambient fos saludable, no? I propiciés que tu poguessis fer esport a l'aire lliure, socialitzar. Per diversos motius. Jo soc de participar en campanyes, soc sòcia de moltes fundacions, tot el que el meu sou em permet, també. Això de forma fixa, però sempre que puc participo en la Marató de TV3. Cada any, de fet, dono diners, sigui del tema que sigui, perquè penso que qualsevol investigació pot salvar vides, i no només salvar vides, el que dèiem abans, donar qualitat de vida no només als pacients, sinó a tot el seu entorn. I també per de formació professional. Jo he sigut investigadora, sé com n'és de complicat a vegades aconseguir fons de coses importants, fins i tot de coses de vida o mort, costa aconseguir diners. L'administració no aposta per la recerca, això és gravíssim. Som dels països que menys inversió fan en investigació,
Però curiosament som dels països que produïm recerca, que produïm investigació, i tot això és gràcies, a l'esforç personal que fan els investigadors, perquè hi posen més hores de les que se'ls hi paguen, amb uns sous que no tenen res a veure amb els altres investigadors d'altres països, on sí que hi ha una qualitat de vida i una aposta real per la recerca, i l'altre per fons privats, fons particulars, a la gent conscienciada decidim ajudar a posar el nostre granet de sorra. I això marca la diferència, encara que siguin 20 euros, doncs, si molta gent dona 20 euros, són molts diners i amb això es poden fer moltes coses, vull dir que no cal que siguin grans quantitats. Doncs que el que dèiem, qualsevol ajuda és poca i 20 euros dona per comprar una mica més de material, per exemple, material que pot servir per analitzar més mostres, i sempre val la pena ajudar, encara que sigui només fent difusió, encara que sigui donant pocs diners, doncs tot suma i ens va la vida de tots, directe o indirectament. Vull dir que jo perquè ho he passat, però ja he donat diners sempre a la recerca. Vull dir que no cal passar un càncer directament o que algun familiar proper el passi perquè t'interessi que això funcioni i que la qualitat de vida de tots, els que passem la malaltia i els que no, sigui la millor.